Hola a tothom. Aquest vídeo té com a objectiu mostrar a les famílies les característiques de l'equip que han d'adquirir per al curs escolar de primer d'ESO 2020-2021. Després, mostrarem com fer la reserva i la compra del mateix. Els equips Acer, per a educació, estan dissenyats amb estàndards militars per a suportar fins a 60 quilos de pressió, absorbir cops i un sistema de drenatge per si l'alumne besa líquid damunt del teclat. Per a aquells dits inquiets, les tecles del teclat estan ancorades mecànicament, dificultant molt la seva eliminació. I aquest és l'equip, un Chromebook tàctil i reversible 360 graus, cosa que permet poder treballar com una tablet facilitant la lectura del material digital. El seu preu és de 337 € i llicència de Google inclosa. Opcionalment, es poden contractar garanties de tot risc per 2, 3 o 4 anys que cobreixen qualsevol dany accidental, no provocat, sobre els equips. Són opcionals i més endavant en el procés de pagament i reserva us les comentaré en detall. Per fer el pagament i reserva dels equips, us haureu de connectar a la web del proveïdor d'Acer, l'empresa F2 de Barcelona, registrar-vos, escollir l'equip i opcionalment les garanties, i procedir al pagament. Podeu pagar en Visa o per transferència. En aquest cas, haureu de consignar al concepte d'aquesta transferència un codi de referència que haureu obtingut en aquesta web. No us preocupeu, tot seguit us mostraré pas a pas com fer-ho amb un cas fictici. Recordeu que la data límit per abonar l'equip és el 15 d'agost. Molt bé, anem a veure ara com fer un pagament i una reserva d'un equip. Primer que tot, obrirem el navegador i anirem a l'adreça que hi va a dalt. educat.f2.net educat.f2.net. Un cop aquí, li doneu a l'opció de Entreu. Llavors, si és el primer cop, no tindreu un usuari registrat, amb la qual cosa us haureu de registrar. Li doneu l'opció de no tenir un compte, creu-ne un. Aquí anoteu les vostres dades. Nom, cognoms, molt important, una adreça electrònica vàlida a la qual rebreu la confirmació d'aquesta reserva d'equip. Una contrasenya fàcil de recordar i un codi d'escola. És molt important que el codi d'escola anoteu el que pertoca, el 07F97 07F97 i desem. Ara aquí se'ns mostren 9 articles, les 4 garanties, la d'un any, 2, 3 i 4 anys, i a sota de tot l'ordinador que hem de reservar i comprar. També hi ha una sèrie d'accessoris que podem aconseguir aquí a la mateixa web d'aquest proveïdor o al nostre proveïdor local a la tenda d'Inrom Systems. Doncs hi ha 4 garanties, una d'un any, l'altra de 2 anys, 3 i 4 anys, amb un cost de 20, 48, 55 i 69 € respectivament. Aquestes garanties només es poden contractar ara primer d'ESO. Si contractem, per exemple, una garantia de 2 anys, després del segon any no podrem a tercer d'ESO contractar una altra garantia addicional. Llavors ara haureu de decidir si contracteu aquest suplement de garantia o no. No és obligat, que quedi ben clar aquest punt. Tot depèn de cada crió, la seva naturalesa, si veieu que és inquiet, si podeu que pot tindre algun problema o algun mal cop amb l'equip, hi ha nois i noies que són més curosos, n'hi ha que no tant, llavors vosaltres mateix. En qualsevol producte teniu 2 anys de garantia del fabricant per qualsevol desperfecte que pugui tenir l'equip. Això ja ho teniu garantit, el servei d'Acer és molt complidor, és molt professional, estem molt contents d'ells i sempre ens respondran. De lo que aquí estem parlant són de garanties ampliades, com un tot risc, sempre que recordeu el dany no sigui provocat intencionadament per l'alumne. Aquestes garanties tenen unes franquícies. En cas de trencadissa de pantalla només haureu de pagar 30 € per la reparació, amb un màxim de 2 reparacions per any, que no ha passat mai, però... I la resta de reparacions que puguin haver, que entren dins de la garantia, és a dir, no intencionades, només haureu de pagar 5 € de franquícia, amb 2 reparacions també màximes per any. Si el vostre fill és molt curós, doncs no fa falta cap garantia.
En tot cas, jo personalment veig que la garantia de 2 anys i la de 4 anys les veig atractives, ja que et donen una mica de tranquil·litat durant aquesta nova travessia que faran, no?, els alumnes d'aquí a l'ESO. Bé, anem a fer aquí ara l'exemple de la compra, per exemple, d'una garantia ampliada addicional de 2 anys, més l'equip, no? Doncs ara aquí agafem l'ampliació de garantia de 2 anys i ja l'hem afegit al carret. I ara, en compte de passar per caixa, seguim comprant. Escollim ara l'equip. El Chromebook dels 337 euros, recordeu que són ja amb la llicència de Google inclosa, i passem per caixa. Aquí tenim ja la nostra cistella de la compra, amb l'import total, recordeu, fins al dia 15 d'agost, i ja passem per caixa per a realitzar el pagament. Primer que tot informarem de les nostres dades personals per a que el proveïdor pugui emetre la factura de l'equip. La factura de l'equip pot estar emesa contra un particular o contra una empresa. D'acord? Llavors aquí vosaltres escolliu. Si sou autònoms, si teniu capacitat, doncs aquí podeu ficar les dades de la vostra empresa com a autònoms. Ja veureu que heu d'anar omplint tots els camps obligatoris. El formulari us ajudarà si vos en deixeu algun. Ara, molt important, heu d'anotar el nom de l'alumne per a que se li assigne l'equip que aneu a comprar. Aquí tenim les 3 formes de pagament. La més utilitzada és la transferència bancària. Diu al portal que rebrem un correu amb el número de compte bancari de destí on hem de fer la transferència i el número de la comanda que haurem de consignar al concepte de la transferència. La segona forma de pagament és utilitzant una targeta de crèdit i la tercera és sol·licitant un finançament. En aquest cas veu que podeu anar escollint diferents mesos, depenent del mes la financera del proveïdor, en aquest cas el BBVA, us proposa un tipus d'interès a pagar amb un import total. Compte en la lletra petita, que ens diu que aquest finançament està subjecte a que s'accepti l'estudi de viabilitat econòmica que us farà la financera. La financera es posaria en contacte amb vosaltres i us demanaria la informació corresponent per realitzar aquest estudi. En aquesta demostració utilitzarem fer el pagament per transferència bancària. Un cop realitzat, ja ens diu que s'ha confirmat la comanda, ens dona el detall dels articles que hem adquirit amb el seu import i l'import total a satisfer. Aquí ens informen d'aquest número de comanda, aquest WEKZUHFL, que haurem d'anotar el concepte de la transferència. Tant si ho fem online com si anem al banc, al concepte de la transferència haurem d'anotar aquest número de comanda. Aquí tenim el número de compte on s'ha de fer la transferència i, com he dit abans, tota aquesta informació també la rebreu en un correu electrònic. Aquí podeu veure el correu que he rebut amb la informació de la comanda que he fet, amb el número de comanda que he de posar, recordeu, el concepte i l'import que he de satisfer. Per qualsevol dubte o suport, envia'ns un correu a suport-educat@institutoidegona.cat.